no mos podríeu contar una mica com és això que vos heu acollit a la campanya de Mitjans Solidàries? Sí, nosaltres ho feim sense ànim de lucre, ho feim per ajudar a aquesta gent que ha patit, per desgràcia, un càncer, i el que feim és bueno, que la gent ve, se talla una tronyella, per les nines són 20 centímetres i per les grans 30. I hi ha molta gent que ha participat en aquesta iniciativa? Bueno, enguany en tenim d'haver 20 de trences. I nosaltres ho enviam a Mechones Solidàries. I allà ells fan un tractament en el que vull i fan les perruques. I li costa molt a la gent decidir-se per donar aquest pas? Bueno, hi ha gent que potser li costa, però quan que saben que ho fan per ajudar qualcú, pues, és diferent, els hi costa menys. I quins requisits han de tenir aquestes persones, el que veus? Han de tenir qualque requisit especial per poder donar o pot ser tot tipus de que veus? Pot ser tot tipus de que veus, pot ser tenyit. L'únic que de vegades si les puntes estan molt malament, potser els ATM, però bueno, el tractament el fan allà. I bueno, aquí tenim a Sílvia que ens contarà com és que ha decidit donar aquest pas i crear aquesta tronyella per poder donar. Pues jo va ser arrel de ma mare, que va patir dos càncers, un de ronyó i un de cadera, i res, vaig decidir temes que veus per ajudar aquesta gent a que no patesqui el que nosaltres hem patit amb ma mare. I que menys que se pugui ajudar que se puguin fer peluques tant per nins com per gent gran. Que no costa res té els cabells i menys per donar a qualcú que pugui aprofitar, no? Ja que els cabells creixen. Res, només dir que el cost d'aquestes perruques és molt elevat. Valen de 1.700 a 2.300 euros. Amb Mechones Solidàries rebaixen fins a un 70% per la gent que pot un poc i per la gent que no té res, és gratuït.